A Sant Mamés contraatac i gol amb vaselina, calcat el que va fer després contra el Real Madrid. Gary se la prepara a l'àrea i xuta i marca contra les Palmes. Contra el Sabadell, Lineker dribla Capó i marca. Ara el rival és l'Osasuna, la jugada de Carrasco i el cop de cap de l'anglès. Diana contra l'Atlètic de Madrid, fregant el fort de joc. Contra el Saragossa, pentina un llançament de falta. Gol d'oportunisme i sort contra el Real Madrid. Temporada 87-88, el rival al Múrcia torna a marcar de cap. Lineker s'avança a Bel, marca un gol a l'Atlètic de Madrid. Jugada similar ara contra el Real Madrid. Lineker tenia facilitat en fer-li gols als merengues. Temporada 88-89 contra el Sevilla, centrada a Milla i diagonal a la Saer. El Sardinero, barret d'amor i gol d'oportunisme. Serna sabia on era el perill era a l'àrea. La feia Gary Lineker, que afusella el porter de la Reial Societat.